Se han perdut, però sí. Estem preparats per a que quan el clima de l'hivern colpeja, com sol colpejar, en virulència al nord i a l'interior de la província de Castelló, estan totes les administracions públiques ja coordinades per a saber cadascú el que ha de fer, més recursos que mai ficats a disposició del territori i ficats sobretot a disposició de les persones per a garantir-los la seva seguretat i per a garantir-los que en el temps més ràpid possible podran tornar a la normalitat. Jo crec que això és el missatge clar i contundent d'avui i que té un valor afegit per el fet de que totes les institucions estiguin governades per qui estiguin governades. Avui ens hem sentat per a ficar damunt la taula tot aquest protocol que permetrà que qualsevol municipi, per menut que siga, per lluny que estiga o per difícil que siga arribar, tindrà tots els mitjans del Consorci disposats a arribar a resoldre el problema de la nevada.